El grup focal és una de les metodologies més utilitzades per avaluar l'experiència del i les pacients. Com a objectius propis tenen promoure el debat entre pacients i compartir experiències. El grup focal, per tant, és un espai de debat obert format per dos moderadors que dinamitzen el grup i entre 4 i 8 participants que comparteixen la seva experiència. Un cop realitzat el grup focal, es realitza una transcripció literal d'aquest per tal d'extreure informació rellevant i realitzar un informe. Posteriorment, es realitza una infografia amb els aspectes més rellevants de l'informe que es retorna als pacients com a mostra d'agraïment i, posteriorment, es parla amb l'equip assistencial corresponent per tal de realitzar els pròxims passos a seguir.